Vallirana o Corbera voleu afegir alguna cosa? Bé, jo des de Vallirana desitjo que des de la coordinadora Vallirana decideix que puguem trobar, que puguin trobar les fórmules per arribar a tot el municipi. En el cas de Corbera, la dispersió és molt gran i de fet no serà fàcil moure a la gent. Aquesta és una feina que tenim tots plegats d'aquí al 28 o 25 d'abril per engrescar la gent a moure i anar a votar. I anar a votar, doncs, que sí. L'èxit de la consulta a Corbera, perquè em toca pensar en Corbera, en el rest del país, però en Corbera és com més participació millor, sens dubte. Aquest és el gran repte. Per tant, jo aquí continuaria animant. Soc una persona més, segurament institucionalment té el seu simbolisme, que jo des d'aquí animi a la bona feina que està fent la plataforma. I que no parin, perquè justament la nostra dificultat en la dispersió urbanística, en el cas de Corbera, com deia, com a Vallirana, fa que sigui molt complicat arribar a les persones perquè es mobilitzin. Hem de pensar que en les eleccions municipals vam tenir un 49% de participació. Les municipals, que són vinculants. Per tant, tenim un repte, ens hem de fer mirar tots plegats, partits polítics quan toquin les eleccions municipals, però la societat civil en general, a l'hora d'implicar-nos, i ara és un bon moment per ser conscients que ens hem de mobilitzar moltíssim, que s'ha de pencar moltíssim, que s'ha d'anar molt porta a porta, que s'ha de trucar al màxim d'entitats possibles, justament perquè, malgrat que no sigui vinculant, puguem evitar determinades, que no ho evitarem perquè cadascú interpretarà el que vulgui, però intentar mirar de reduir al màxim determinades interpretacions que es puguin fer per una baixa participació, com ja s'han fet, per exemple. Per tant, aquí és com més participació millor, donar una lliçó de democràcia i des de la posició inequivocada del sí, animar a molta gent del no també que vagi a votar. Jo voldria... Des del suport a la proposta, perquè penso que és un exercici de democràcia i de participació important això, i perquè a més a Molins constato, i així es veu, que hi ha molta gent que està participant en aquesta consulta des de fora de l'àmbit dels partits polítics, jo el que sí que m'agradaria, i ho torno a dir, jo penso que aquesta consulta hem de trobar la manera de poder-la analitzar molt bé després que es faci. I a mi el que m'agradaria és que la propera vegada que es parli d'aquesta consulta al vostre programa, doncs en lloc de ser representants dels partits polítics, poguéssim aconseguir que fos aquesta gent que ens vingués a dir, doncs mireu, per primera vegada hem fet una participació, hem participat en un procés i no ens sentim utilitzats o no ens sentim part d'una estructura de partit. Jo penso que això és molt important i que si ens en sortim amb aquesta és que realment haurem triomfat amb aquesta proposta, perquè llavors ja podrem posar al damunt de la taula qualsevol proposta. És una oportunitat. Bé, doncs ens comprometem a fer el programa aquest. Posem ja el punt final amb aquesta interessant tertúlia que hem tingut avui amb el senyor Ivan Arcas de Molins de Rei i l'Àlex Maimú també de Molins de Rei, amb el senyor Josep Alemany de Vallirana i el senyor Josep Canals de Corbera. Gràcies una vegada més per haver acceptat la nostra invitació i haver estat aquesta estona aquí amb nosaltres, i també volem agrair també la col·laboració que hem tingut de la coordinadora de les consultes del Baix Llobregat. I des de Cal Parlar de Llengua voldríem acabar aquest programa encoratjant la ciutadania del Baix Llobregat perquè sigui quina sigui la seva opció de vot participi en aquestes consultes, perquè creiem que per estar d'acord en fer un referèndum, per estar d'acord en preguntar al poble, no és necessari ser ni unionista, ni autonomista, ni federalista, ni independentista. Només cal ser demòcrata, perquè només aquells que no creuen ni en la democràcia ni en la llibertat poden estar contra el dret d'un poble a manifestar la seva opinió i a decidir el seu futur. Que tingueu molt bona feina. Bona nit.